Bé, així estem amb l'expressió oral. Doncs el que tindràs, això ho faràs en un dia diferent, i el que tens davant doncs, és una sessió on quan arribi l'hora de fer la prova rebràs un full. El full que rebràs estarà escrit per les dues cares. En la primera cara tindràs la tasca dedicada al monòleg i en la segona cara tindràs la tasca dedicada al diàleg. El diàleg el faràs amb un altre candidata, que també tindrà un full paregut. El full del candidat tindrà la mateixa cosa, tindrà en la cara B, tindrà el mateix tema del diàleg que tu. No obstant, en la cara A no és necessari que tinga el mateix monòleg, pot ser que tinga un altre monòleg. Aleshores, bé, rebràs aquest full i et passaran a una sala, pot ser la mateixa sala, espera que no, però bé, no, té igual. Passaran a una sala per a que el prepares. Aleshores, veiem com es prepara això. Es prepara... Aquí tens les instruccions, diu: llegiu la introducció del tema i els suggeriments. Escolliu 3 o 4 idees per incloure-les en la vostra exposició i, si voleu, podeu afegir-n'hi de pròpies. Parleu del tema que us proposem durant 4 minuts. La veritat és que us donen temps per a preparar-la, però en realitat ho teniu ja fet. És a dir, un oral, el que normalment jo aconselle és que prepares 3 o 4 punts per a poder parlar durant el temps que has de parlar. Però aquí ja ho tens fet. Doncs què fer en el temps de pausa o en el temps de preparació? Doncs opció vàlida pot ser dedicar-te a recrear mentalment, si vols, una miqueta el tema, i si hi ha alguna paraula brillant, apuntar alguna paraula clau. Si a mesura que vas recreant el tema mentalment o deixes volar la imaginació i et ve alguna paraula o alguna anècdota o algun exemple, doncs l'apuntes. Jo no apuntaria, per exemple, ho apuntaria sempre al costat i no apuntaria aquí més de 4 o 5 paraules, només, perquè una cosa bona és que, bona per al resultat i bona per a tu, és que no tingues dependència del full. Ha de ser natural. En realitat, mira, si no et deixaren temps per preparar-lo, tampoc passaria res, no seria greu. D'acord? Si tens el nivell de valencià, tens l'aprovat. L'única cosa que et manca és naturalitat. Això és tot. Confia en això. Si tens el nivell de valencià, l'única cosa que has d'afegir aquí és naturalitat i punt. Ara bé, sí que és cert que el que hauràs de fer és naturalitat i una velocitat progressiva. Has de parlar molt lentament al principi. El primer minut, si tens 4 minuts, el primer minut hauria de ser d'una progressiva adaptació, com si t'incorporares a una autovia, per el carril d'acceleració. Hauries de tindre mentalment present que estàs en el carril d'acceleració, perquè ja per se arribaràs a la prova accelerat, nerviós, nerviosa, i això hem de, d'una manera contundent, artificial i efectiva, hem de tallar això. És a dir, controla els teus gestos, controla la velocitat de les paraules i veuràs com a poc aniràs agafant el puntet d'equilibri. Una cosa interessant sobre aquest monòleg és que generalment el que esperem d'un monòleg és que siga una reflexió personal, un comentari sobre un tema, però fixa't molt bé en l'enunciat d'aquest monòleg, és a dir, és un monòleg, és una presentació, i encara que no passa res, perquè
no passa absolutament res, però pot ser que hi hagi gent que s'intimide, no? És a dir, has de parlar, en lloc de fer una reflexió per a tu mateix, has de parlar com si tingueres davant un auditori, i això, doncs, hi ha gent que pot intimidar-la, però en realitat no té res de l'altre món. Però sí que és cert que has d'acostumar-te que possiblement una de les possibilitats que tingues quan estigues davant del monòleg és un monòleg en segona persona, és a dir, estimats companys, així volia presentar-vos, doncs, volíem acomiadar de la millor manera possible, has de dirigir-te a un públic imaginari. Bé, doncs, si saps valencià i ho fas de manera natural, no necessites res més. La persona que emmagatzema i la persona que ompli el full de detalls, a la fi, això reporta més perjudici que benefici, perquè quan estàs davant de la prova se t'oblida tot, no veus res, se't seca la boca, aleshores tota l'energia i el positivisme i l'ajuda que has de tindre hauria de ser a nivell naturalitat. Concentrar-te en estar natural i en parlar lentament. Bé, diàleg. El diàleg, doncs, és el doble de temps, 8 minuts. No t'apures, perquè realment no passa res. Si estàs tranquil i estàs natural, ho faràs bé. Secret, ja hem parlat en altres llocs del web de com fer un oral, i ja t'he dit moltes vegades, com et diu aquí, i realment és així, no hi ha res diferent al que faríeu en una conversa habitual. Ja pots tractar de buscar 3 peus al gat, com es diu en castellà, que no té res d'estrany. És una conversa habitual, assertiva. El problema és quan fou l'última vegada que tingueres una conversa assertiva, no? Però vaja, és prou de sentit comú. Ja veus, el vostre company té una informació diferent i si és possible, intenteu arribar a un acord al final de la conversa, si és possible. És a dir, doncs, una cosa molt assertiva. Veus, per exemple, tu tens la Casa de la Cultura ha organitzat un debat sobre la utilitat-necessitat de conèixer diverses llengües. Tens una visió molt pragmàtica de l'aprenentatge de llengües. És a dir, aquí tens, per exemple, inutilitat de l'estudi de les llengües mortes, llengua com a comunicació, necessitat d'utilitat de les llengües, l'esperanto una llengua sense futur. Hauries de ser capaç de, novament, en la preparació, visualitzar-te. Visualitzar com seria la persona que defèn això. I sobretot una cosa important, baixar aquest vocabulari tan complicat o aquests conceptes tan complicats a un terreny més terrenal. Què vull dir amb això? Que bàsicament la postura o el rol que faràs és d'una persona culta que li agrada, per exemple, el llatí. D'acord? Que li agrada el llatí o l'esperanto. Si no saps què és l'esperanto, tranquil, t'ho fica al costat. És una llengua sense futur. No cal que sàpies ni d'on ve, ni qui la va fer, ni qui la parla, no. Recorda que no és una prova de cultura, és una prova de valencià. No has de saber del tema, has de tindre una opinió. Si no et motiva el tema, t'aguantes, perquè sempre tindràs una opinió i sempre tindràs la possibilitat de portar-te una miqueta al teu terreny, sense eixir-te'n del tema, però sí una miqueta al teu terreny. Aleshores, doncs, baixa aquest tema o aquest enunciat al plànol més terrenal. I el plànol més terrenal és senzillament tindre un concepte clar, i és que defendràs que les llengües antigues, la disciplina, mola, senzillament això, que mola, de la manera més formal possible, més educada, però no et deixes seduir, no et deixes confondre per aquest llenguatge tan profund. És a dir, senzillament
No, perdona, tot el contrari. Que no mola aquestes llengües, que no estan bé, que el que està bé és la part més pràctica, la part més lúdica, la part més dinàmica, fer intercanvis de llengües, si vols, llengües útils. Ahí entraria el tema del valencià. Aleshores sí que et dic que no et xafes els dits, és a dir, no et fiques en terrenys polèmics, d'acord? No sé, sigues positiu i per exemple, fes una apologia de l'anglès, no? Com a llenguatge universal, d'acord? I l'altra persona, aquí no està, però sí que és cert que l'altra persona, la fitxa del teu company, doncs seria el monòleg un altre tema, possiblement, però el diàleg el mateix tema. I ell tindria la postura oposada a la teua. Ell estaria defenent doncs, llengües com l'esperanto, llengües com el llatí, i tindria arguments per això, doncs, els seus arguments, no? Defendria la teoria front a la pràctica, defendria la llengua a nivell acadèmic, etc. Doncs això és la prova oral. ¿Estaràs nerviós, nerviosa? Sí, clar que sí. Ho faràs bé? Sí, necessites dos ingredients. La primera és tindre el nivell. Si tens el nivell, si estàs allí és perquè tens el nivell. Ara, no ens enganyem. Si estàs en la prova i no tens el nivell, no aprovaràs. És a dir, si vas a la prova de l'escola d'idiomes és perquè tens el nivell. No vagis si no tens el nivell. És una tonteria, és una bogeria. Perquè el teu rendiment, el teu resultat sempre serà menor igual al nivell que tens. Si el teu nivell de valencià és d'un 7, possiblement tingues un 6,5 o un 5. Però si tens un 5, és impossible que tingues un 6. Per més que prepares, per més anotacions que facis, sempre el rendiment serà menor igual, d'acord? Aleshores, mentalitza't d'això. Si tens el nivell, no hi ha per què preocupar-se. Aleshores, naturalitat, perquè aprovaràs. Si no tens el nivell, no hi ha per què preocupar-se. No vagis a la prova. I si vas, ves senzillament a passar-t'ho bé, perquè probablement no aproves. I d'una vegada comença a contar-te veritat. És a dir, d'una vegada comença a ser realista. No vagis a una prova d'idiomes si no tens el nivell, perquè no aprovaràs. I si tens el nivell, no et preocupes, perquè aprovaràs. Ara, el que no pots combinar és saber valencià, tindre el nivell, ser meritori d'aprovar la prova i ficar-te nerviós o ficar-te en una postura d'insuficiència, perquè això ja entraria dintre del plànol més de les inseguretats, més psicològic que no pas lingüístic. Però bé, sobre aquest tema també podríem parlar molt, però no és el cas, perquè ara estem senzillament revisant un monòleg que dura 4 minuts, pot durar menys, pot durar més, depèn. Els examinadors anotaran coses, no et preocupes, anotaran coses dolentes i coses bones. Aleshores, és la seva tasca anotar coses. És la seva tasca ficar cara de pòquer. És la seva tasca fer-te preguntes si cal, encara que en un monòleg no hauria de ser així. És la seva tasca moderar. No és la seva tasca, per exemple, ser maleducats, encara que poden ser-ho a vegades perquè porten molt de temps allí examinant, perquè sobretot quan arribes a un diàleg, doncs els temes poden fer-se repetitius, avorrits, ja sé que han de ser professionals, però doncs també són persones i també tenen errades, fan errades i no són perfectes. Aleshores, tu, a la teua tasca, que és parlar valencià correctament i natural i punt. I ara que ja hem fet vídeos per a les 4 competències, a practicar-les. Una bona idea també és que descarregues la prova que és de castellà, sobretot per a veure com la tècnica, és a dir, el model de prova. Més enllà de la llengua, cal saber com és el model de prova. I molt d'ànim i a practicar.